L'alcalde Carla Ruiz i la regidora de joventut Verònica Aracil han rebut a Marc Guardiola, guanyador del concurs de book trailers del Servei de Biblioteques de la Generalitat. Fent equip amb una altra vila de Canenca, el vídeo promocional es basa en el diari d'Anna Frank. Amb l'alcalde m'ha semblat molt bé, molt correcte tot. No? M'ha agradat que s'interessi pel, pel, que estudio i molt content. La veritat que m'ha agradat molt molt poder parlar amb ell, que estudia en realització d'imatge als eh, Jeruïtes de Sarrià, a Sant Ignasi, i la veritat que tots els professors em van felicitar perquè, clar, el primer trimestre que hi hagi guanyat aquest premi ja els va semblar molt, molt xocant, no? I em van dir això, que agafés el, el diploma que tenia, que el portés i que ells em posarien allà a la paret, perquè bueno, no, no es guanyava cada dia en Marc, la veritat és que és la seva primera experiència a nivell de, de realització de vídeos i també és la primera vegada eh, que guanya un premi, per tant ha sigut començar i, i, i començar a triomfar amb un tema que és complicat, que és com resumir un llibre tan complex en aquest cas com el, com el d'Anna Frank amb un curt que, que permeti d'alguna manera identificar el llibre i motivar la seva lectura. La directora de la Biblioteca de Viladecans, Ramell López, també ha destacat el premi i els mèrits d'aquest book trailer que es pot veure a YouTube.